Este Nadal hem sigut líders d'audiència. El dia 30 i d'entre totes les televisions autonòmiques, Canal 9 va ser la cadena més vista. Un de cada 3 valencians escolliren la nostra programació. I així va ocórrer el dia 31. Canal 9 va dir adeu al 96 amb el major índex d'audiència dels últims temps. Però encara hi ha més, perquè aquests dies també varen superar les poderoses televisions nacionals. Estem d'enhorabona. Rècord d'audiència de Canal 9. Les xifres de l'èxit ens han atorgat este desembre el liderat. Hem fet este Nadal el millor dels últims anys. Evolució de l'audiència de Canal 9. El 96, Canal 9 ha superat totes les expectatives d'audiència. Som líders entre les televisions autonòmiques i nacionals. Un creixement imparable que fa sospitar majors èxits. Som líders d'audiència i ho som gràcies a vostè.